als ajuntaments era a banda de les accions que aquests ajuntaments tenen a la Comunitat de Regants? M'explico, no? Ho dius aquí. Bueno, sí, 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 sí. Això és la part d'aigua del, del Siurana que hi ha en el cànon de regulació. Per tant, no, no sé la resposta. És a dir, la reserva d'aigua que tenen aquests ajuntaments del pantà de Siurana, d'aigua desfassada. No és el total d'aigua de la qual disposa. Sí, però... Tu potser ho saps. És que no, no sé si feu la pregunta. Bé, que, sí, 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 que me l'has fet, sí. Però jo no te la sé contestar. Sí. Tu, tu sí que m'has contestat. La concessió de... el que fa és donar l'aigua a una sèrie de gent. Sí? Entre aquesta sèrie de gent, tal com sortia a la llista, hi ha Comunitat de Regants del Pantà de Riudecanyes, però a banda hi ha l'Ajuntament de Reus, l'Ajuntament de Riudoms, l'Ajuntament de Vilaseca, i em deixo mantra. Riudecanyes. Exacte. Això va a banda de l'aigua que té pròpiament la Comunitat de Regants de Riudecanyes. I el problema és que dins de la comunitat no se sap veure les accions que té cadascú. Qui conforma la Comunitat de Regants? Qui la conforma? Ah, per exemple, dins de la Comunitat de Regants, els ajuntaments de Reus i d'accions. Sí, el 30%. Vale. Doncs és això. O sigui, caldria sumar el que ja surt com a ajuntament, més el 30% de la Comunitat de Regants. De tota manera, hi ha hagut molts moviments des de fa molts anys amb el tema de qui és el titular de les accions de Riudecanyes. Perquè va haver moments que inclús l'Ajuntament de Reus va vendre per unes indústries, que va ser a finals dels anys 70 o així, quan hi va haver tots els problemes grans de restriccions a Reus, quan només hi havia dues hores d'aigua al dia i tot això. Clar, com que la Comunitat de Regants de Riudecanyes ningú hi va allí a mirar ben bé les coses amb claretat, com ni ells t'ensenyen, no sabem qui hi ha, però que hi ha empreses, hi ha constructores, hi ha inversors, hi ha pagesos que ja no la reguen. Bueno, no sé, si tal com es deia, el pantà de Riudecanyes es va fer després de la filoxera, en una època d'expansió del regadiu, de la Vallana, del Camp de Tarragona. Clar, què ha passat? Riudoms era així, i ara Riudoms és així, que s'ha menjat tots els terrenys de conreu, els productes industrials. I a Reus el mateix, de Vilaseca i de la Selva, en llocs on anava aquesta aigua per regadiu al conreu, clar, avui en dia hi ha polígons industrials. És una mica el que explicaven sobre els canvis d'usos que hi ha hagut durant tots aquests anys. Un dels problemes grossos que tenen tots els assumptes de l'aigua és que tota la legislació de l'aigua està plena per anys. Tota la legislació de l'aigua està pensada. Sempre s'hi posen alguns peros, que és en cas de sequera, en cas de com diuen, utilitat pública, en cas de que propicia milions de mercats secundaris d'aigua, que és la sospita que nosaltres pensem que fa la Comunitat de Regants. De tota manera, a nosaltres sí que ens interessa el mal ús o l'ús que en faci, però el concepte que volem és a dir, l'aigua del riu, que ha de ser el riu, va gestionar la gent a la comarca. I fer servir l'aigua per fer negoci no és una cosa que estigui ben feta. I menys amb unes comarques que ja han optat per un tipus de desenvolupament que no hi entrarem en detall, però no poden resoldre l'aigua d'una altra manera. El grau de protecció que té xarxa Natura 2000, xarxa Natura 2000 del riu Siurana sencer, xarxa Natura 2000, no és una cosa que tingui qui vulgui, és una cosa que té qui pot. I estem matant un riu que té xarxa Natura. És zona d'especial protecció d'aus. És lloc d'importància comunitària i és bé. És a dir, té una protecció ambiental tremenda. I amb aquest grau de protecció ambiental, no només, no es pot trasbassar aigua si no estan cobertes les necessitats mínimes perquè es mantingui, sinó que ni en cas de sequera no es pot fer. Ni en cas de sequera, és a dir, que totes les salvetats que té la legislació d'aigua, en el cas de protecció ambiental tan elevada, no val. Però com que ningú no reclama, hi ha una cosa que és fereïdora, és a dir, en el pla hidrològic de l'Ebre no hi ha cabal mínim pel Siurana. I l'ACA no recorre. I
Jo només ho puc entendre com connivència, complicitat o, diguem-ne, qualsevol altra cosa. Joan, jo volia fer una pregunta sobre... Se sent? Però sobre, en algun moment del cas de Barcelona World, em sembla que va ser en el moment del tema de la infraestructura del Mas, una infraestructura va sortir com una espècie, una proposta, o entre els partits polítics, entre els mans de dir que una possible, la possibilitat de sotmetre a consulta a aquest projecte. Volia saber quin va ser el vostre posicionament al respecte, i en tot cas, qui creieu vosaltres, que havia d'estar consultat en, en el cas que fos aquesta consulta, i com, com d'alguna forma, si és compatible aquella consulta amb la vostra, tesi central sobre aquest projecte de Barcelona World. Sí, bé, com ha sortit aquest tema de la consulta vinculada al projecte de Barcelona World, realment em feia bastanta gràcia, no? Perquè això va ser un missatge que va llançar de cop el Junqueras, no? Els de Convergència ens va agafar com a descol·locats, si més no. Llavors es va donar aquesta situació en què tothom opinava sobre qui havia de sotmetre's a aquesta consulta, no? L'alcalde de Salou deia que només havia de ser el municipi de Salou i la Seca, l'alcalde de Tarragona deia que havia de ser el Camp de Tarragona, no? I, bueno, i llavors es va donar aquesta situació. Nosaltres què dèiem? Si vol consultar sobre això, d'acord, fem una consulta sobre la Barcelona World. Ara bé, posem el comptador a zero. És a dir, la consulta aquesta es va plantejar, ja s'havia aprovat la normativa al Parlament que modificava la llei del joc, que permetia començar el tràmit del pla director, i un cop tot això que estava fet, diuen, no, saps què? Potser ho podríem sotmetre a consulta, no? Doncs dèiem, bueno, si la volem fer, fem-la, d'acord, perquè segurament ens servirà d'exemple d'aquest país que realment podem posar a consulta moltes coses. I l'altra qüestió, sobre qui ha de respondre, no? Qui s'ha de sotmetre a aquesta consulta. Doncs nosaltres ho teníem molt clar. Si els inversors d'aquest projecte estan demanant que el Parlament i el govern d'un país sencer facin les lleis i la planificació per ells, doncs que respongui el país sencer. Perquè si és una cosa estrictament local, de Vilaseca o de Salou, que només han de demanar un permís d'obres o de desenvolupar un pla parcial del planejament municipal, llavors encara ho podríem arribar a entendre, que fos una cosa estrictament municipal. Però com que els inversors ho van vestir d'un assumpte nacional, que es consultia tota la nació, no? Però també volia dir una altra cosa. Consulta, sí, nosaltres ja vam fer una consulta en el multireferèndum, sotmesa també a l'espoli de les urnes, en aquest cas per part dels Mossos d'Esquadra, i la gent que va arribar a votar, que no van ser gaires, per desgràcia, però van ser, sembla que 2.000 i escaig persones, el 80 i escaig per cent va ser que no. Com a exemple, de consulta en aquest sentit. I creus que la... em sembla que Esquerra Republicana era més de consultar només, no sé si bueno, el camp de Tarragona o... Bueno, sincerament, no? És que jo crec que cap partit s'ho creia, el de la consulta. Vale. Bé, clar, és el que diem, si fiquem a consulta això a Barcelona World, escolta'm, després tindrem una llista llarga de coses de consultar, eh? Vale. No? La gestió de la sanitat, els peatges, etcètera, l'aigua, no? Hi ha moltes coses que podem consultar. Si s'obre la caixa de Pandora en el cas de Barcelona World, després vindríem molts altres. I al final, com ho van tapar això? El Puigdemont un dia al Parlament va dir el poble ja ha parlat, no? A través dels seus representants, no? Que estan a favor del projecte. Quan, si la lectura del poble la fem en base a les compareixences que hi va haver al Parlament el seu dia, quan es va fer la tramitació de la reforma de llei, no?, de l'any 2013, quan hi van haver diferents compareixences, aproximadament hi va haver unes 20,
d'aquestes 20 compareixences, en les quals hi havia polítics, hi havia econòmics, hi havia un ampli sector de la població, perquè també hi havia sectors professionals del turisme, també hi havia sectors de la sanitat vinculats, doncs ens trobàvem que la meitat dels ponents, casualment els que tenien perfil tècnic, eren molt crítics amb el projecte, i l'altra meitat, els que tenien el partit polític, eren a favor del projecte. Llavors, què vol dir escoltar el poble? Escoltar el poble, no? El poble ja ha parlat, els seus representants ja han parlat. Ells sí que estan d'acord, evidentment. Però, clar, torno a dir-ho, si no es va fer, era perquè fer-ho hauria suposat obrir de caixa de les consultes, ja tant, tant de bo hagués passat. I una cosa, quines accions, heu dit que vosaltres vau anar contra el pla director, quines accions, bueno, quines accions jurídiques heu dut a terme, i si pot ser, bueno, si pots avaluar el potencial d'aquestes eines per realment treure resultats efectius, o realment és una mica... No, a veure, nosaltres el que hem fet és interposar un recurs contenciós contra el pla director. Aquest recurs el vam interposar, si no recordo malament, al febrer. El Tribunal Superior ens el va acceptar i a l'escrit de demanda, que és l'escrit de denúncia que podríem dir, on presentem tots els nostres motius sobre el que fonamenten aquest recurs, i vam adjuntar, a part de l'informe pròpiament que va fer l'advocat, que per cert, altres plans directors s'han tombat a Catalunya a través de la via contenciosa administrativa, per tant, trobaríem en un cas que hi ha hagut jurisprudència bastant àmplia en aquest sentit. També vam adjuntar a un informe pericial firmat per una ambientòloga en el qual s'avalaven totes les tesis, totes les denúncies d'impacte ambiental i d'impacte social que nosaltres denunciàvem, i a gràcies de demanda el van interposar el mateix dia que Hard Rock va presentar el projecte. Per donar-los una mica de contingut, el van interposar el juliol, i llavors ara estem esperant a l'escrit de resposta de la Generalitat en aquest informe, en aquest escrit de demanda. No ens hem dit res encara, no sabem com està. Possibilitats que hi veiem? Home, els advocats sempre diuen el mateix, diuen casos pitjors he guanyat, casos més fàcils he perdut, no? Per tant, es fa difícil. Insistim, però no és l'única via, és la que la tenim oberta, és una de les vies que tenim oberta, evidentment. I també, sincerament, diré, és una via en la qual també li diem als inversors, d'acord, si voleu venir aquí, veniu, però sapigueu que trobareu la gent que us plantarà cara també per la via judicial. Això ja va passar el seu dia amb el Port Aventura, si em permet fer un petit parèntesi molt breu. Si recordeu els més grans de la sala, primer, abans de Port Aventura, havia de venir Walt Disney, sí? Walt Disney al final se'n va anar a Carí, després havia de venir l'empresa Hauser Busch dels Estats Units, i aquests al final van dir que no, una mica seguint el mateix patró que va passar amb el grup Belmonte. Un dels motius pels quals van dir que no va ser que la plataforma que hi havia al seu temps es va plantar un dia al consulat dels Estats Units a Madrid a parlar amb el responsable d'inversions dels Estats Units a Espanya, i els va dir, escoltin, si vostès volen venir, sapigueu que tindran tots aquests veïns que estaran en contra, i sàpiguen vostès que s'instal·len en molts pocs quilòmetres d'una central nuclear, fet que vostès als Estats Units no els hi permet la seva normativa interna instal·lar un parc temàtic a tants pocs quilòmetres d'una central nuclear, i la política d'inversions externes que tenien al seu dia als Estats Units feia que no poguessin fer aquest tipus d'inversions, que pogués contravenir la seva pròpia normativa als Estats Units. Al cap de 4 dies que el seu punt deia que marxava, no? Llavors intentem una mica, perquè seguir això de dir, escolta'm, i va fer jugar venint a mi, però sapigueu que el pit que us trobareu ho és això. I de fet, al final, seguís, no? Seguís que els inversors van anar fotent al camp, per algun motiu o per un altre. Nosaltres el que sí que ho dèiem molt clar al començament, que evidentment amb Hard Rock presentem batalla, però arriba a venir Melco i no sé què haguéssim fet, perquè realment Melco és que és la màfia xinesa, pura i dura.
i vincular el crim. I si algú de vosaltres vol informar aquest de Jersey, us l'envio, perquè és de morir-ho. No? Llavors, clar, la confiança que ens generen aquest tipus d'inversors és per sota zero. Una altra pregunta? Sobre, no, bueno, amb la mateixa línia. Sobre les vies d'incidència política institucional que teníeu, també pots fer una, o sigui, les compareixences al Parlament, i suposo que en els processos també hi ha hagut alguna, no sé quines vies eren, però si ens pots parlar una mica i valorar. A veure, nosaltres hem anat a parlar en pràcticament amb tots els partits polítics, sí, excepte Ciutadans, que hem anat a parlar amb tots. No ho esperaré gaire a tots els ciutadans, però òbviament. Però hem anat a parlar amb tots els que tenien capacitat d'incidència política. Ciutadans aquí no en tenia, per tant no hi va anar. Però vam fer també aquesta compareixença al Parlament. Sí que hem fet una aposta per la incidència política. Després de 5 anys podem avaluar si això ha funcionat o no. El que és cert és que el projecte ara ve separat. Sí, per la intensa política o per alguna altra qüestió, però el tema està parat. Ara bé, el que sí que aprens és que de promeses moltes, no? I alguns partits te diuen una cosa perquè vas a reunir amb ell al seu despatx i després te'n diuen una altra. No? I us ho diré amb tota franquesa perquè ara ja les coses estan com estan i es pot dir tot. Bueno, amb el nou govern que va entrar, setembre del 2015, vam tenir converses nosaltres com a plataforma amb algun conseller i amb alguns alts càrrecs. I la seva versió, i això que ens van dir, que això del grup Bermonte i els sis casinos, això era un nyap, que ho volien canviar i que farien una proposta molt millor, que ens exposarien, ens van dir algunes idees que no estaven, realment no estaven del tot malament. I de cop apareixen amb el pla aquest del nou pla director, rebaixat, no? Però que era exactament el mateix que hi havia abans, però amb unes altres dimensions, i que meu no sé què hi ha, el grup parlava si hi ha i que Roc si hi ha. Què vull dir això? Que a vegades doncs, alguns determinats partits i persones intenten dir una cosa i després a l'hora del llac en fan una altra. Per tant, la incidència política sí, però diria que a segons quin nivell. És a dir, incidència política al més alt nivell no serveix per res, almenys en aquest projecte. T'has de moure més per les clavegueres del govern, directament. Si no hi ha cap més pregunta, podem fer finalitzar la jornada. Moltes gràcies a tots per haver vingut i ens esperem dijous que ve, el proper dijous, per parlar del pantà de Flix i la pedrera de la Gertera. Moltes gràcies.